Què tal? Com van les classes? Com han anat les classes? Fes-te tu. Bé, Sí? Què tal amb la Maria? En general? Molt bé, s'han entès molt bé. És que té vergonya. S'han entès Tranquil·la, molt bé. tranquil·la. S'han entès molt bé, la veritat, que és molt maca, la Maria. Nosaltres, ella està encantada. I també li ha agradat molt fer parella, també. Que sí? Què estaves amb l'Arlet? I què tal les classes amb l'Arlet, amb la companya? Què fèieu? D'activitats en parella, quines coses fèieu? Anàvem tocant una mica, no? Anaven tocant la matèria una mica que a la Júlia li tocava per fer cinquè, per avançar en exàmens, no? Per avançar una mica els exàmens. Tot i que, clar, les matèries setmanals, les tasques setmanals, la Júlia a l'escola que va, els apreten bastant i, pobreta, hi havia setmanes que no podien. Sobretot al final de curs, entre acabar projectes que treballen molt en projectes i d'això, dèiem, és que no puc dir, bueno, és que al final, clar, el temps és el que és, saps? I les extraescolars també. Totalment. Però, bueno, molt bé, la veritat és que molt bé. Va amb una altra calma. Des que vam començar que... Encara no li agraden, les mates. Encara no. Encara no ha arribat a aquest punt. Però la veritat que jo la veig relaxada. Clar, si ho fa amb mi, al final la confiança, bueno, ja està, mare-filla, això, t'acabes barallant. És que t'acabes barallant. Encara que no vulguis, dius, va, avui no d'allò, però no quadrem, perquè clar, ella al final no vol fer repàs de mates perquè no li agrada. I si ho fa amb una tercera persona, doncs això, la veritat, que es nota i vull dir, ho fa amb més calma, presta més atenció. Sabeu notes d'ara, a final de curs? Sí, bueno, li ha quedat amb assolit aquest trimestre, tot i que l'anterior, bueno, jo vaig parlar amb el mestre, l'anterior va treure molt bones notes, que havia tret 9 de mates, que no havia tret... I la veritat és que ens va sorprendre. Ja et dic, ella, la veritat és que li va molt bé, perquè al final, vulguis o no, acabes repassant més del que si ella no faria, saps? Ella pel seu compte, sempre, no passo, saps? O sigui, si no tinc una obligació, quan alguna no t'agrada, així, vull dir, no... Intentes esquivar-ho, això ens passa a tots. Totalment. Com estava al principi, abans que comencessin, quines notes i també quina situació amb les mates tenia la Júlia? Bueno, la Júlia, quan tenia examen de mates, ficava molt nerviosa. I ara vas molt més tranquil·la, oi, Júlia? Això ja, per mi això ja és molt important. Jo sempre li he dit, si no ets de 10, bueno, dic de 10 per dir un número, però si no ets de 10 de mates, però jo el que vull és que no vagis amb angoixa a fer l'examen. O sigui, que tu vagis que dius, jo el vaig a fer tranquil·lament i vaig a provar-lo, evidentment, no? Perquè al final l'objectiu també ha de ser aquest. I que no arribi un punt que ella, que l'objectiu també que la vam apuntar és que ella no sentís frustrada i que anés tirant al seu ritme, amb el seu nivell de mates, però que vagi tirant sense una angoixa. Per mi això ja és un excel·lent, per mi això. Perquè jo la veia angoixada, arribava el dia de l'examen i ajuda'm i no sé què, i és que és una merda, és que no me n'en surto, se'm donen fatal, i que era l'angoixa aquesta que portava dins. I jo amb això, per mi, que ja ha canviat moltíssim. Total. I ara com diries, no? Com ha sigut l'evolució? Ara com la veus, a la Júlia? Jo la veig tranquil·la. O sigui, bueno, és allò on diu, no m'agrada, perquè li pregunto com et trobes, jo també li he fet la pregunta, i em diu, em segueixen sense agradar, però ja no va amb aquesta angoixa. O sigui, ella sap que va a l'examen i sap que l'aprovarà, i això li dona la tranquil·litat que ella necessita per encara que sigui treure això d'un 5, 6, 6 i pico, està aquí, La nota més habitual, 6 i pico, 7, després el trimestre anterior, va ser un bombazo per treure, ja et dic, 9 i tot, i va, supercontents,
Venia, bueno, sortia, ja el primer que em deia quan arribava, bueno, sortint de l'escola, el primer que em deia, tret això de màquina, supercontent. Que guai, que guai. Que bé, que bé, que bé. Ho recomanaries tu, Júlia, a altres noies en la teva situació? Què, Júlia? Home, si te'n trobessin com tu, no et recomanaries que fes... A una amiga que estigués com tu al principi, li recomanaries això? Creus que t'ha ajudat? Sí. Sí que t'ha ajudat, Júlia. O sigui... Jo estic molt contenta, o sigui, la veritat, Molt, molt, molt. I la Maria, un encant, O sigui, hòstia, amb la Júlia congeniant moltíssim i això per mi és molt important. Que li tingui aquesta tranquil·litat amb la persona que li fa les classes. Totalment. Ok. Us va fer por al principi el fet que em coneguéssiu per Instagram a l'hora de començar? Us feia por? Bueno, Marta? Sí, però molt bé, perquè al final ella estava a la seva habitació, tranquil·la, amb el seu, com que ja des del Nadal amb el seu ordinador, ja té el seu ordinador i ho ha pogut fer així tranquil·lament. El seu aire també, flexible i la veritat és que molt bé. Perfecte. Què li diries a alguna mare en una situació com la teva, quan veu començar, amb la filla, amb dificultats amb les matemàtiques, a un curs similar a la Júlia? Què li diries a una mare? Jo li recomanaria el sistema així online, perquè una mare de fet m'ho va preguntar i al final no es va animar. Però jo sí que em va dir, hosti, sí, de veritat, i online, dic, hosti, superbé, perquè al final ell està a casa, sí que és veritat que algun dia pots tenir més mala connexió, a veure, és inevitable, però, hosti, va buscar les eines perquè es pogués fer la classe perfectament, saps? Vull dir, la càmera no es veia massa bé i feia molta interferència, però va buscar, dir, bueno, desconnectem la càmera, però la classe es va continuar fent, o sigui, enviant fotos d'això, enviant fotos de l'altre, i han anat, ha sigut bé, no han deixat de fer una classe perquè un dia pugui fallar, perquè això ens pot fallar a nosaltres, el temps a vegades sempre ha hagut aquests dies que més tempesta i tot això a vegades que dificulta. Clar, això sempre és el hàndicap, però bueno, vull dir, són coses que ja saps quan ho fas online. Però bueno, canvies el dia, s'ha intentat adaptar, vull dir, entre uns i els altres, vull dir, ens hem adaptat. Jo soc una persona que teletreballo, per tant, jo és que per mi em va superbé per flexibilitat pels nens. Clar. Que bé, que bé. Perfecte. Doncs no, jo també, jo m'alegro. Bueno, ella m'ha dit que sí. Jo parlo per ella perquè com que té molta vergonya. Sí. Amb la Maria també tenia tanta o es va obrir més al final? No. Hosti, ja et dic, com que van congeniar tant... No, vull dir, superbé, no tens pas gens de vergonya, que no? No. Que bo. Perfecte, noies. Doncs res, jo també molt content. La Maria també em diu que veu congeniar molt, que la parella també funcionava molt bé, la classe en parella, i que ha vist una millora, vull dir que al final... Sobretot és el que dius tu, que ja no és només la nota, sinó que pugui anar tranquil·la, més tranquil·la que abans amb l'assignatura, que ja no sigui tan dramàtic, potser. Sí, bueno, és que al final l'objectiu és que tu vagis tranquil. La nota al final és un número. I a part, el dia de l'examen, hi ha molts factors que poden afectar la nota. O sigui, el teu estat d'ànim, les dones, a més tenim... molt gran, perquè és una cosa hormonal, no podem controlar-ho. Sí. I dic, al final, clar, són tantes situacions que, vull dir, que aquell dia estiguis més fresc de cap, menys, la nota és una nota, però jo, el fet que ella vagi tranquil·la, dir, tinc l'examen demà, que es vaig allà, jo sé que m'ho sé i que me n'en sortiré, vull dir, la nota ja després, ja et dic, no és el més important ara mateix, vull dir. Totalment. Perfecte, noies. Bé, noies, doncs passeu un bon cap de setmana. Igualment, bon estiu. Adéu, igualment.